El principal motiu pel qual jo fa molt de temps estic a Iniciativa i abans al SUC és la lluita contra les injustícies i la lluita perquè la gent sigui igual i tingui els mateixos drets. I Iniciativa veig que ha de continuar sent una excel·lent eina de compartir idees amb gent que pensin així, d'aprendre amb els companys d'altres poblacions i d'altres àmbits, i ha de ser una eina útil a la societat doncs per defensar-se en aquests moments de les agressions que estem patint, d'unes agressions que mai les havíem vistes, de part de la dreta, per part dels poders econòmics, fins i tot de la banca, l'Església i els nostres tradicionals enemics de classe, que cal tornar a parlar dels nostres tradicionals enemics de classe. En general, d'Iniciativa ha de sortir una estructura organitzativa nova que doni resposta a una societat totalment mediàtica, on la gent es comunica d'altres maneres que com ho fèiem nosaltres, la meva generació. Jo sóc de la generació que va fer la transició i els principis de la democràcia aquí. Tot això ja s'ha acabat, és una nova època, la Constitució ja no serveix, la relació de Catalunya amb Espanya ja no serveix, la relació del nosaltres com a partit d'esquerra amb la resta de partits no serveix, i tot això s'ha de replantejar i crear una estructura política nova de lluita. Trigarem molts anys en tornar a governar, per tant hem de crear una estructura de lluita que sigui útil a la societat i que s'adapti a el que ara ens està demanant la gent, que possiblement és moltes menys reunions, més acció, plantar cara, bueno, una miqueta tot això.